la presentació del llibre gran l'he volgut fer com una exposició, com si haguéreu anat a un museu. Val? Aleshores, els xiquets i les xiquetes han preparat el seu llibre gran i el llibre gran s'ha preparat en gran. I s'han preparat també les fulles i estan exposades al llarg del pati de la biblioteca. Aleshores, veureu moltes cadires, però és perquè Maria Jesús n'ha posat un muntó, no, Joan? Sí, per les persones majors com jo. Exacte, per a les persones majors com Joan. De Joan cap amunt es poden sentar, de Joan cap avall... Que no era per això, eh? Per a què era? Era perquè n'hi havia la presentació. És la presentació de la Reina de Festes. Ah, que era la presentació... No, s'han enganyat, no? És que canvia. Presentació Reina de Festes, presentació llibre gran. Poseu cadires, poseu cadires. I s'ha liat. Val, doncs mira, ho dic perquè la tentació de quan entrem ahí dins serà sentar-se. Però si ens sentem, no veurem el que els xiquets i les xiquetes estan preparant o han preparat. Val? Aleshores, sí que vos demane pues això, que és com si férem ara una visita al museu. I els xiquets i les xiquetes aniran explicant-nos poquet a poquet què és el que han fet. Val? Aleshores, anem a esperar-nos 2 minutets perquè crec que faltava algú. Val? Ens esperem 2 minutets i comencem. Vos sembla bé? Sí? Vos sembla bé? No vos senc? Ah, val. Si hi ha algun xiquet o alguna xiqueta que té que presentar el seu curs, que passa així, en nosaltres, val? I si hi ha algú que sap enquadernar el llibre, que també passa a enquadernar-lo perquè estan les fulles soltes. O sigui que n'hi haurà que posar res en el llibre. Si no, no tenim llibre. Espereu 2 minutets. Ja m'ha deixat a soles. Què opineu? Ui, que no parlen. Joan, tu has també fet llibre gran? Mega gran, però estàs sense enquadernar. Tu saps enquadernar? Ves al col·le i porta l'enquadernadora. A trossets. És que són fulles molt grans. I després o abans la plastificadora. Que volen... No sé si l'ha fet un gegant, però ha sigut una obra de gegants. Obra de gegants. Home, va molt bé, però falta que vinga la presentadora oficial, que és Maria del Carmen, àlies Don Din Don, que ha de vindre a presentar perquè com presenta tots els actes del poble, és de veres. És que vaig a cridar-les, que si no em veu. Mari, vine! I ara sí que anem a començar, no? Sí que anem a començar, però què vols? No, però vols el micro per algo. Vull el micro perquè anem a començar. Però si tu t'es veu, parla. Ah, doncs jo parlo, però si no puc. És que Joan en té un poquet d'enveja, així que si algú alguna vegada vol presentar algo, que li diguen a Juan. Que no, que és broma, que és broma. L'única enveja que tinc és que quan Mari convoca algo se posa a ploure. Així que agarreu paraigües. Que no, que no, que no. A veure, ja podeu... Veieu un poquet cap així, aneu venint, aneu venint. A veure, aneu venint cap així. Com ve un muntó de gent, un muntó, estic veient, val? Anem a deixar que els xiquets xicotets passen davant, a la part de davant. Vale? Mira, es posem per darrere de Joan, que és grandot. Vale? Els xiquets així davant. Els pares i les mares a la part de darrere. Val? A veure. Això que és el primer any que es fa així. Ens costa un poc de... A veure, els xiquets i les xiquetes... Joan, que no pots sentar-te. No. A veure,
Els xiquets davant, els iaios i les iaies, els pares, les mares, els tios, ties, a la part de darrere. Val? Per ahí, per així també. Passeu. O benvinguts, passeu. Així, aneu passant. Passeu. O benvingut, passeu. A veure, estos xiquets. Val, a veure. Mireu. Com? Els xiquets? A veure, jo crec que sí que ho veuen. Vale, mireu. El primer que anem a presentar ja no pot passar ningú més. Mireu. A veure, mireu. Joan, així he passat desapercebut, però això què és? Això, Joan, què és? No s'escolta. Ara. Que té pinta de ser la portada. Això és la portada del llibre, és veritat. A veure, els xiquets i les xiquetes d'infantil, això és la portada del llibre? Sí. Ah, sí. Mireu, això sí, anem a demanar un poquet de silenci perquè és una cosa que imposa molt. Val? Aleshores, aquestes xiquetes vaig... els nervis. I ara... Sí que vaig a demanar també un poquet de silenci, val? Per a aquestes xiquetes ens expliquen què han fet així, val? Bueno, primer els preguntarem el nom. Tens que parlar fort, Laia. Laia, Molt bé, Laia. I què has vingut a fer? a presentar Què? lo del llibre gran. Pues ara, Laia, tots teus. Vale, va. Bona vesprada a tots i a tot. Venim en representació de l'alumnat d'infantil per contar-vos el que els xiquets i xiquetes més menuts de l'escola hem treballat per al llibre gran. L'alumnat de 3 anys ha preparat el conte de la Caputxeta. La Caputxeta en aquest conte és bonita i forçuda. Tots i totes podem ser o iguals que ella. Molt bé, Laia. Un fort aplaudiment. Perquè ens ha presentat la Caputxeta. Forçuda. Molt bé. Un fort aplaudiment per a Laia. A veure, així la podeu estar. Arrere. Sí. Ara tirarem un puntet cap així perquè anem a veure esta part. A veure... Mira, això sí que demana, xiquets, que no correguen per així davant. Val? Anem a fer... Planta't millor. Un poquet darrere. Després, quan acabem per a veure-ho, i llegir-los. Ah, vale, pues ahí. A veure. I les xiquetes de 4 anys han inventat un final diferent per al conte de la rateta que es comprava en l'escaleta. La rateta acaba fent una gran festa i decideix no casar-se
Ningú. Nosaltres en un... Hem il·lustrat És que el micro no se'n ve. Bueno, ara sí. A veure, tornem a provar. A veure, anem a provar un altre, anem a provar un altre. A veure si este... una nova versió de la llegenda A veure... Ja ho sé, però és que... La princesa és molt valenta i junt a Sant Jordi aconsegueixen vèncer el drac. Molt bé, un fort aplaudiment. Ara sí que s'escolta això bé, ara. Molt bé, molt bé. Mireu, el conte de Sant Jordi on està? Alba, on està el conte de Sant Jordi? Mireu, i així tenim el conte de Sant Jordi. Està el conte de 3, 4 i 5 gallets. Mireu, anem a tirar tot un poquet enrere. Arrere, arrere, arrere. Arrere. Arrere, arrere. Jo... Així. És que com fan així, no? Arrere, arrere. A veure. Mireu, ara toca el conte de primer. Vingueu, vingueu. Vingueu, vingueu així tots. Vingueu així tots i totes. Arrere. Arrere, arrere. A veure, així tinguem a Pablo, Aroa, vine Aroa. Un fort aplaudiment per a Pablo i Aroa. Necessite que tireu un poquet arrere. Arrere, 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 arrere. Així tots ho veuen millor. Molt bé. Molt bé. A veure. Molt bé, Pablo, què has vingut a contar-nos? El conte de la princesa del vestit de paper. A veure, sí que demanem als adults que, per favor, estiguen un poc de silenci, val? Va, Pablo, molt bé. Totes princeses no són han dit els contes. No sempre necessiten un príncep que les salve. Amb la història de la princesa del vestit de paper. Els xiquets i xiquetes de primer B volem demostrar que les princeses també són ben valentes i en el cas de la nostra protagonista inclús ho és més que alguns prínceps. Esperem que vos agrade. Moltes gràcies. Així. Ara, planta, planta.
La clase de primera us dona l'oportunitat de conèixer a través del llibre gran la història de la Bella i la Bèstia. Si l'aneu a perdre, ja vos agradarà. Molt bé. Pues això vol dir que heu de llegir-se el llibre gran i la història de la Bella i la Bèstia. Gràcies, Aroa. Gràcies, Pablo. A veure, un poc quasi arrere. A veure, arrere. Un poquet arrere. Mireu, els majors, tireu un poquet. A veure, mireu, els xicotets, veniu abans. Vinga. Pues entonces has de parlar fort, però no chillar. Àngel i Javi, presentar-nos el segon. Segon. A veure, Àngel. Vosaltres sabíeu que Naviola d'Hongria, segona esposa del rei Jaume I, va ser la seva consellera? Ser dona en el segle XIII era molt complicat. En el cas de Violant, el rei Jaume va valorar molt la seva capacitat, les seues idees, la seva intel·ligència. Naviola al rei Jaume I, l'escoltava i li feia cas quan prenia decisions. Imagineu quin seria el seu paper a la famosa. Nosaltres, els alumnes de segon B, l'hem fet visible a la història que hem titulat L'Oreneta, el rei i la consellera. Molt bé, Àngel, un fort aplaudiment. Per això sí, demanem que per favor estiguen en silenci, perquè si els majors no estan en silenci, els que estan així, que estan fent un gran esforç, no s'escolten. Després ja podeu passar per tota l'exposició i xerrar, però ara toca estar així veient-los, ¿vale? Bona vesprada. Bona vesprada a tots i a totes. Som la classe dels exploradors de segon A. Us haveu imaginat a una princesa pilotant un avió i a una princesa lluitant contra dracs per a rescatar un príncep? Si pensem en els contes de sempre, això seria una bogeria. En el nostre conte, Carlota és una superprincesa amb molts superpoders. Llegiu-lo amb atenció i els descobrireu. Moltes gràcies i esperem que us agradi. Molt bé, moltes gràcies, Àngel i Javi. A veure, ara què? Ja s'ha acabat l'exposició? Sí, no? Ja s'ha acabat l'exposició i anem a... No? Què falta? Joan, què falta? Allà? Ale, va, doncs veniu, veniu. A veure, així, igual. A veure, tots darrere de Juan tots. Tots arrere. Arrere. Mireu, vos convidem a que vingueu perquè el que estan llegint és molt interessant. Vos ho promet. A veure. Mireu, ara es toca a la classe de veritat
Ara es toca la classe de sisè, veritat? Que no, que són de sisè. Que no, que soc... Que es conec i som de la classe de sisè. Perquè... A veure, doncs vaig... Ja us agradaria? No, segur que no. A veure, vingueu, planteu-se 6-3. A veure, sou... Toni. Mela. Yeray. I heu vingut a presentar el llibre gran de la classe de... Tercer C. Pues sí que és veritat, són de tercer. M'ha enganyat. Ho reconec, Maria Jesús, m'ha enganyat. A veure, pues comencem per tercer C. Dona igual l'ordre. Los niños y niñas de tercero C hemos preparado el cuento El Príncipe Ceniciento. Érase una vez el príncipe Ceniciento, era bajito, pecoso y delgado y siempre hacía las tareas del palacio. Tenía 3 hermanos grandullones, fuertes y peludos y el príncipe quería ser como ellos. Se le aparecerá al príncipe una hada madrina. Irá al príncipe al baile, se enamorará de una princesa. ¿Qué perderá el príncipe? Tendréis que leer el cuento para descubrirlo. Esperamos que os guste mucho. Molt bé, un fort aplaudiment a Toni. Les 4 músiques de la vall allà l'han arribat. Seua música i deixar al públic bocabadat. La dona ha de ser valorada, estimada i respectada. La classe de tercer B ho tinguem clar i amb este conte ho hem defensat. Molt bé, un fort aplaudiment. Sou creadors, creadores, estos xiquets i estes xiquetes. A veure. Hola, bona vesprada. Soc Yeray i vaig a contar-vos el conte de Rapunzel, que versionat el curs tercera. Aquest s'anomena Rapunzel i havia una vegada a un poble molt llunyat una jove perruquera anomenada Rapunzel. Una clienta li va demanar que li canviara el color del cabell. Per no equivocar-se, va provar ella mateixa les mescles, però no va fer efecte. Es va llevar el cabell i va descobrir que tenia poders. Quan va anar a parlar amb la seva mare, descobrí que era la bruixa malèvola i que havia fet tancar a un orfe dins d'una torre. Rapunzel decidí anar a rescatar-lo al bosc, encantat. Quan va trobar la torre va observar com la seva mare obria les portes amb unes paraules màgiques i pogué entrar. Quan la bruixa va eixir, Rapunzel entra a la torre. Rapunzel troba a Ryder i intentaren eixir, però no podien. Aquella torre era tan màgica que anul·lava tots els poders dels habitants. Amb l'ajuda d'una torxa màgica, les parets de la torre s'obriren. La bruixa, enfadada, li llança un encantari a Rapunzel. Ryder, que també tenia poder, va interferir en l'encantari, congelant a la bruixa. Així és com decideixen convertir-se en una parella de superherois. Per descomptat, Rapunzel continua treballant de dia en la seva perruqueria i de nit és una superheroïna. I conte contat ja s'ha acabat. Molt bé, un fort aplaudiment. A veure, les de quart no sé jo si preguntar-los, no sé jo, Mireu, a veure, xiquets de tercer, vingueu així, veniu. A veure què teniu vosaltres. Qui és? Pues vale, pues deixem-li el protagonisme. Tot ho presenta ella? Ah, val. Val, mireu, continueu pensant que tireu un poquet arrere. A veure. Un poquet arrere.
A veure, vingueu, arrere. Mireu, després podeu veure l'exposició i llegir-ho. Ara anem a escoltar. Mireu, xiques, escoltar. Vale? Ja vos han escoltat a vosaltres i ara a vosaltres vos toca escoltar-los a ells. A veure... Bona vesprada, xiquets i xiquetes. La classe de quart C ha fet el conte del vell dorment. El conte es tracta d'un rei i una reina que desitjaven molt tenir fills. Al cap d'uns anys van tindre un fill. Era tan gran la seva alegria que van convidar a tots els mags del regne. Li van donar un regal a cada un i els mags li van donar un do al príncep. Quan l'últim mag iba a donar-li l'últim desig, va entrar el mag més malvat de tots i va dir que el seu 16è aniversari es punxaria amb una agulla i moriria i es va esfumar. Després, l'últim mag li va donar l'últim desig i li va dir al rei que el seu 16è aniversari es punxarà amb una agulla, però no morirà. Dormirà 100 anys i al cap d'esos 100 anys una princesa Al cap d'esos 100 anys va vindre una princesa que lluitava contra la igualtat de gènere. Va entrar al castell i va veure al príncep. Es va resbalar i li va besar al príncep. Es va despertar i el rei es va posar molt content. Van fer una gran festa i gràcies a la princesa el rei volia donar-li la mà del príncep. Però la princesa va dir que no, per la seva millor amistat. Ja està. Molt bé, un fort aplaudiment. Com el diuen? Adriana. Adriana, un fort aplaudiment, Adriana. A veure... Noa. Bona vesprada. La classe de quart B ha fet una versió de Eres sense por. En la versió protagonista és una xiqueta valenta rebel anomenada Pepa. Hem canviat el conte perquè el projecte d'enguany de la biblioteca, que es deia ben obertes, aquest segon trimestre es tractava de la igualtat de El conte el van redactar entre tots els companys i companyes de la classe. Les il·lustracions del conte les hem fet en equips. Representen 4 moments diferents del conte. Molt bé, un fort aplaudiment. I ara mos toca a Pepa, no? No? A veure. Vale, agafa't el micro, va. I ara cantes. I ara ho contes. Bona vesprada a tots i a totes. Vinc en representació de la classe quart A. Este any a l'escola estem treballant el projecte amb les mans ben obertes. Aleshores, la classe de quart A ha decidit treballar el conte Blancaneus i els 7 nans, però d'una manera un tant especial, que l'ha convertit a Blancaneus i els 7 gegants. Blancaneus ara ja no serà la xiqueta que té que fer totes les feines de casa i té que tindre el dinar preparat per a quan vinguin els gegants de treballar. No, ara serà una xiqueta, o serà la protagonista, una xiqueta atrevida i valenta que salvarà els gegants de l'inframón i alliberarà el seu poble d'un tirà malvat que és un bruixot. Bé, ja no vos conte més. Si voleu saber més coses del nostre conte, us convidem a que passeu per la biblioteca i el llegiu. Bona vesprada i gràcies. Molt bé, un fort aplaudiment. És que això que estan fent estes xiquets i estes xiquetes no és gens fàcil, Agafar un micro i explicar. No és gens fàcil.
Bueno, a veure, passem un poquet cap ací. Mireu, torna a recordar. Podeu estar veient l'exposició, però això sí, demane que, per favor, els que esteu veient l'exposició, baixeu un poc el vostre to de la veu. Val? Estem fent-ho molt bé, però un poc més. A veure, passem cap ací. Passem. A veure, que estos xiquets, este xiquet i estes xiquetes estan molt nerviosets, no? Sí? No, què diem? Vale, va. Hola, bona vesprada. La classe de 5è C vos presentem el nostre treball, anomenat El Sirenito, al igual que la resta de treballs. Hem agafat un conte popular anomenat La Sirenita i li hem canviat els rols. El xic serà un sireno que s'enamora d'una pescadora empresària, valenta, independent, perquè aquesta el salva quan queda enganxat en una xarxa. Manolo, que així li diuen el Sirenito, farà el possible per cridar la seva atenció i, si voleu saber més, ja sabeu el que heu de fer, agafar el llibre i llegir-ho. Molt bé. Així estic veient jo que estan eixint històries molt interessants, Jo no sé si demà vindré ja a llegir el llibre gran. Hola, bona vesprada. La classe de 5è B hem escollit el conte de Pinocho. Hem canviat el gènere als personatges fent com a personatge principal a Pinocha, una titella de fusta creada per en Geppetto, una dona que treballava en una fusteria i amb el desig de tenir una filla tracta a Pinocha com a tal i les dos juntes comparteixen, viuen aventures divertides. Hola, bona vesprada. Som la classe de 5è A i hem treballat des d'una altra perspectiva el conte de Tarzan. A partir d'aquesta història, nosaltres n'hem creat una altra anomenada Tarzana, i on la protagonista, com podeu veure, és una xica. Una xica que demostrarà que pot ser igual de valenta, llesta, ràpida i àgil que qualsevol xic. Tarzana, al igual que el seu homòleg Tarzan, viu a la selva i és acollida per una família de goril·les que la criaran. Ella haurà de vèncer molts obstacles i demostrar que és una persona lluitadora, que defensarà a la seva família amb totes les seves forces. Molt bé, a este xiquet i a aquestes xiquetes de 5è. Molt bé, i ara ens queden els de 6è. Ara queden els dos xiquets, una xiqueta i un xiquet de 6è. A veure, vinguem cap ací, a veure. Un poc més cap ací. Els de 5è, anem a veure els de 6è. A veure, bueno, jo crec que ahir estan bé. I ara després demanaré un fort aplaudiment per a estos xiquets i aquestes xiquetes que han anat passant per tots, i que han estat així tot el ratet. Però primer els de 6è, a veure. Bona vesprada. La classe de 6è C hem treballat la figura de la dona, donant-li el protagonisme que es mereix, trencant els típics tòpics, on, per exemple, les bruixes han deixat de ser lletges i dolentes per ser bruixes bondadoses. Les madrastres ja tampoc maltraten els seus fillastres, sinó que són carinyoses amb ells. També trobem princeses amb caràcter i lluitadores que salven els prínceps blaus, així com cavallers que han demostrat ser tan bons com els cavallers i els han tingut que ajudar en algunes ocasions. I per acabar, també parlem sobre una xica que en la seva vida diària és una important empresària i quan algú està en perill o necessita ajuda, es transforma en la superheroïna Helena la Protectora. Si us heu quedat intrigats i voleu conèixer més detalls, vos convidem a que gaudiu d'aquest treball que els alumnes de 6è C hem realitzat amb molta il·lusió. Sense més, esperem que gaudiu d'aquesta setmana i que tingueu bones lectures. Bona vesprada a totes i a tots. Avui us vaig a dir el treball de la meva classe, que és la de 6è A. Aquest any hem volgut homenatjar a les dones. Per a fer aquesta tasca, hem agafat el conte del flautista d'Amélie i l'hem adaptat. Al nostre conte, el flautista d'Amélie és una dona
No toco la flauta, toco el trombó. I no expulsa rates. Bo, diem que les rates són desigualtats. I el que fa la nostra trombonista Charlotte és expulsar les desigualtats com, per exemple, cobrar el mateix a dones i a homes, prendre llocs de responsabilitat a les dones, començar el repartiment de tasques a casa, consideració als esports femenins, desaparèixer la violència de gènere, etc, etc, etc. Perquè desigualtats hi ha moltes a aquest món. Així acaba. Espero que tots llisgueu aquest conte. Us vaig a dir la frase d'acabament del conte. Tot això és un conte. Ara falta que nosaltres, les noves generacions, canviem el món amb la nostra nova forma de pensar. Molt bé, molt bé, molt bé. Un fort aplaudiment als xiquets i les xiquetes de sisè i a tots els xiquets i les xiquetes que han passat per totes les exposicions i han estat escoltant. No, Héctor i Juan, jo crec que ja hem acabat, no? Hem acabat, Héctor? Sí. Ale, anem a sentar... No? Com que no? Ai, si és veritat, si així n'hi ha uns xiquets... Vingueu, vingueu. Anem a posar-se, però tots baix de la... Baix de la cera tots. A veure, si acatxeu-se un poquet. Un poquet. Estos xiquets i xiquetes així davant. A veure, este xiquet. Així acostem. Fes-li un lloguet. A veure... Clar, és que ja m'havia despistat jo, Miguel. És que estic un poc despistadeta. A veure, Miguel, i vosaltres què sou? Els xiquets i les xiquetes de on? De l'escoleta. Sí. Gràcies. Bé, per finalitzar, nosaltres som els xiquets i xiquetes de l'escoleta i nosaltres també hem fet un llibre gran. Nosaltres hem fet la història de l'elefanta Margarita. Conta la història d'una elefanta, val? I no vaig a fer-vos spoilers perquè el llegiu. El que sí que hem fet és contar primer la història i després estan les il·lustracions. Cada classe ha treballat una il·lustració, l'ha pintat l'educadora i per darrere han dibuixat els xiquets i les xiquetes i estan les seues fotos. I estan de lo més xulis. Que sí? Vos ha agradat el conte? No parlar? Sí que sí. T'ha agradat? Parlau? Sí. Claro. Tu vas parlar al bar? Ningú no vol parlar. Digueu? Així és tot, el nostre llibre gran. Molt bé, un fort aplaudiment per a estos xiquets i xiquetes d'infantil de l'escoleta. Ai, perdó, que ja no sé, jo tinc un lapsus. Bueno, s'ha acabat. Els xiquets i xiquetes que han presentat les seues fulles van a vindre així darrere, on està Joan? Mireu a Joan. Ahí darrere hi ha els pares i mares que si volen que s'assenten un moment. ¿Vale? Perquè l'entrega del llibre gran encara no s'ha fet. Perquè, Joan, tu saps enquadernar? Ah, l'altre Joan sí que sap enquadernar. Joan Calabuig sap enquadernar. Joan, tu tens una enquadernadora? Sí, aixina de gran. Ai, senyor. No ho sé jo bé, a veure, podeu dir si voleu. Ai, a veure, ja estan així tots els xiquets i les xiquetes que han participat? Àngel està per ahí. A veure. Bueno, mentre van vinguent vaig a demanar un fort aplaudiment per a ells i elles que ho han fet super bé. Perquè no és gens fàcil fer una exposició, val? Aleshores, mireu, vos necessito que es quedeu ahí, val? Perquè després necessito que m'ajudeu a acabar l'acte, val? Aleshores, anem a esperar-se sí, però Maria Jesús, jo crec que avui l'entrega del llibre gran, a veure, jo crec que avui ens toca... També fem una altra cosa, no? Feu l'entrega del llibre gran i alguna altra cosa, no? Sí, també anem a entregar el premi als millors lectors del 2018. Ah, molt bé. I a veure, tu, perquè jo no me sé, a mi no me has dit? Això és sorpresa?
sorpresa. Ara acudirà Adela, la regidora, i dirà unes parauletes i esquidrarem a les persones premiades. Molt bé, doncs Adela, on està Adela? Adela... Ai, la tinguem així. Bona vespre a tots i a totes i benvinguts a l'acte de lliurament de l'entrega del Gran Llibre i dels Premis dels millors lectors del 2018. Enguany celebrem la 40a edició de la Setmana de la Lectura, una iniciativa cultural que és possible gràcies al treball i la implicació de moltes identitats públiques i privades i persones anònimes que any enrere ens ajuden a apropar els llibres i la lectura als veïns i veïnes de la localitat. I agrair a la col·laboració dels centres de la localitat i, com no, a la Caixa Ontenient i l'enhorabona als premiats. I convidar-vos a tots a seguir participant en els actes de la Setmana de la Lectura. Moltes gràcies. I ara demane la presència del director de la Caixa d'Ontenient, Alberto Barber. Vas a parlar? Mireu, anem a cridar a les persones premiades i voldríem que vagin, conforme ni se dona el premi, es posen així darrere en els xiquets, que després també tindran un obsequi. Vale? Començarem primer per les persones que hem premiat i després passarem el de l'escola, que faran entrega del Gran Llibre. Primerament, enguany premiem com a persona major a Lola o Maria Dolores Vilavella. Ara demanem la presència de Mercedes Domènech Martínez, lectora adulta 2018. Ara Sara Ureña Giner, lectora infantil 2018. I ara demanem la presència de Manuel Martínez, del Col·legi de Sant Josep de Calassanç, que ens farà l'entrega del Gran Llibre. Ara la presència del nostre director de l'escoleta. I ara
Alberto em farà l'entrega a la biblioteca d'Allaló uns quants llibres del fons bibliotecari. Moltes gràcies. Ja està tot? Ah, no. Què vas a fer? Dona, explica-ho, que si no els d'ahir no s'enteren. Hi ha que explicar-ho, a veure, què vas a fer? Mireu, ara tots els anys ja també és costum donar a tots els xiques que han sabut explicar i descriure també el gran llibre. La biblioteca es fa un detallet, és els majors també, una llapissera de recuerdo de la setmana. Anem a repartir-la. I una piruleta. I després faré la foto de rigor. Ah, no, i que no se'n vagin, que es necessita per a que m'ajuden a tancar això, eh? A veure, Joan, es dones tu la piruleta? Va. Entre tu i Maria Jesús. Ei, però no se n'aneu perquè vos ajude. Guardeu-se'n a la butxaca, perquè vosaltres, els majors també, sabeu fer així? Manuel, tu saps? Ah, mira, Manuel. Miguel, a veure, tots i totes. A veure, en lleven la música, està de fons? A veure, pugeu tots així dalt, va, pugeu així. Sí, així cabeu tots, va, pugeu. Bueno, moltes gràcies a tots i a totes per vindre. I res, esperem que vos agradi i ara podeu pegar una volteta per a veure les coses tan xules que han fet els xiquets i les xiquetes del col·le. Moltes gràcies.